Navega amb el Far. I hi ha hagut una notícia que ha passat... A mi em dóna la sensació que ha passat molt desapercebuda. Estem tots fixant-nos en el Covid i jo crec que ha passat desapercebuda o jo li he donat més importància de la que realment té. Com que tenia dubtes, he volgut preguntar a la gent que em pot treure d'aquesta... Bueno, d'aquest problema. Quedeu-vos amb aquesta data. 22 de gener del 2021. 22 de gener del 2021. És el dia que entra en vigor el Tractat per a la Prohibició d'Armes Nuclears. 22 de gener del 2021. Si ho he entès bé, això vol dir que a partir d'aquest dia ja no es poden fer servir armes nuclears en cap conflicte bèl·lic i sota cap circumstància. Si ho he entès bé, en tot cas, preguntem-ho, perquè és d'aquelles coses que ha de ser així, crec que se'ns ha passat de llarg. I li preguntem a la Carme Sunyer, que és vicepresidenta de Fundipau. Carme, molt bona tarda i benvinguda. Hola, bona tarda, com esteu? Doncs, home, jo, si heu entès bé, perquè això es va signar aquest cap de setmana passat, eh? Això és d'aquest cap de setmana. Sí. Si ho he entès bé, crec que ha passat molt desapercebut i que no li hem donat la importància que això es mereix. Bé, a veure, sí que és veritat que en el context actual que estem vivint i a més amb totes les noves mesures de control de la pandèmia que precisament també s'han decidit aquest cap de setmana i tota la crisi sanitària social que estem vivint, és veritat que per la ciutadania en general ha passat bastant desapercebut un fet que per les entitats que fa anys que treballem pel desarmament i en concret Fundipau, que forma part de la campanya internacional per l'abolició de les armes nuclears, ICAN, aconseguir que per fi s'aprovi un instrument internacional que posi més difícil l'ús de les armes nuclears per nosaltres és un fet realment històric, importantíssim, i que sí que ho vam celebrar, però sí, tens raó que a nivell general va passar bastant desapercebut perquè ja sabem, doncs això, no? Les notícies immediates i més properes moltes vegades no ens deixen veure el bosc, no? I és una notícia que crec que ens n'hem de felicitar tots, perquè a partir d'aquest moment, bé, tu deies ara al començament, si ho entes bé, això vol dir que a partir del 20 de gener del 2021 ja no es faran servir les armes nuclears, ja no... Sí. Bé, a veure, és un pas molt important per tal de que els països que han signat i que han estat necessaris, perquè aquest tractat entrés en vigor, que han estat 50 països de Nacions Unides que el ratifiquessin, tinguem entre tots un instrument internacional i legal i vinculant per poder pressionar als més de 32, a les 9, no només a les 9 potències nuclears, sinó als altres països que donen suport a les potències nuclears, aquest instrument ens ajudarà a pressionar els estats perquè es vagin adherint i ratifiquin aquest tractat que, com diu el secretari general de Nacions Unides, suposa un pas importantíssim per la pau mundial, no? Clar, els que tenim una edat i hem viscut la Guerra Freda, i per tant recordem aquella... viure amb cert temor, no? O amb temor, no? Aquella pujada de tensió entre Estats Units o Rússia, o per exemple que hem seguit tota la nuclearització de l'Iran, per exemple, no? O les proves que va fer França a la Tolón de Mururoa, no? Que van acabar amb aquell desastre. Clar, els que hem viscut tot això, clar, quan hem vist això, hem pensat, ostres, tot allò és passat. Ara sentint-te, bueno, és un passat relatiu. Ara es tracta de que pressionem a tots aquests perquè tot aquest armament se'l treguin de sobre. Sí, i a més, clar, tal com tu dius, no? Vull dir, semblava que amb la Guerra Freda i amb el final de la Guerra Freda
no, l'amenaça nuclear, no, doncs també es fonés, no, desaparegués, no, com si de cop i volta milers i milers d'arsenals atòmics poguessin desaparèixer, no? I no ha estat així, ni molt menys, no? De fet, al món avui existeixen 13.400 armes nuclears encara. Encara tenim aquesta quantitat ingent d'armament nuclear que es va modernitzant i, a més, amb promeses de despesa militar per tal d'incrementar aquest arsenal nuclear, no? Per part de les potències nuclears i també dels països que hi donen suport, no? Llavors, per això és importantíssim, i la societat civil que hem treballat perquè això fos possible, li donem tanta importància, no, a que aquest tractat entri en vigor, perquè de la mateixa manera que es va aconseguir prohibir i que s'elaboressin tractats internacionals per prohibir armes com les biològiques o sí, les mines antipersona o les bombes de dispersió, i que a poc a poc, no, cada vegada això fos més països i més estats que s'hi adherissin, fins, per exemple, en el cas de les mines antipersona, ja no es fabriquen mines antipersona, no? Mm-hmm. Llavors, pues, bueno, diguéssim, és una de les fases, no, necessàries, però evidentment no podem baixar la guàrdia. Ara el que ens cal és utilitzar aquest instrument que ens recolza, que ens avala, pressionar als estats, com a l'estat espanyol, per exemple, uh-huh, perquè ratifiqui i sigui valent i ratifiqui el tractat sobre la prohibició de les armes nuclears, no? Malgrat les pressions que reben i que han rebut com a membre de l'OTAN, que és l'estat espanyol, doncs clar, per exemple, doncs, ja quan el 2017 es van iniciar les negociacions diplomàtiques a la seu de Nacions Unides per tal d'arribar a l'aprovació d'un tractat, els països de l'OTAN, encapçalats pels Estats Units, França i el Regne Unit sobretot, van pressionar d'una manera implacable a la resta de membres de l'OTAN perquè ni tan sols participessin en el procés diplomàtic. Yeah. I ho van aconseguir, a l'excepció d'Holanda, uh-huh, que hi va participar però que hi va votar en contra. Però és que cap dels països, a excepció d'Holanda, van participar ni tan sols en el procés diplomàtic. O sigui que la pressió per part d'un organisme, no, que en teoria va ser fundat o que hauria de vetllar per la seguretat global, doncs ha treballat des del 2017 d'una manera molt activa, no, per tal que aquest tractat no entrés en vigor. O sigui que per això que, bueno, és una fase i és una fase important, però evidentment la feina continua, no? És a dir, que és un pas més, és una eina imprescindible per pressionar, sí, però que en tot cas no és la solució definitiva. Em sobta aquesta darrera dada que em donava, l'estat espanyol no ha signat aquest acord de desnuclearització. Ni l'ha signat ni l'ha ratificat. Sí, perquè el procés diplomàtic, quan el 2017, finalment el juliol de 2007, es va aprovar el tractat sobre la prohibició de les armes nuclears, va ser perquè 120 països van signar-lo, d'acord? Mm. Llavors, per tal de que entri en vigor, 50 estats, el qual vol dir els parlaments respectius d'aquests estats, no, l'han de ratificar. I llavors això va ser possible dissabte a la matinada, hora catalana, quan finalment dels últims tres, Hondures, Jamaica i Nauru, em sembla que és Nauru, van ratificar-ho. Però fins que no els parlaments dels països no ho ratifiquin, una cosa és signar-lo, la segona és ratificar-lo, i quan això ha arribat a 50 països, llavors és quan entra en vigor, no? Llavors, bueno, pues, mira, una dada important, no? Tota aquesta pressió que t'estava comentant, sí, per part dels països de l'OTAN i de l'organisme de l'OTAN i de les nou potències nuclears per tal de que no ni tan sols tingués lloc la conferència, la lloc diplomàtica durant el mes de juliol, és que li donen molta importància a una iniciativa, a una campanya que va sorgir l'any 2007 de 570 organitzacions de la societat civil sota el paraigua de la Coalició Internacional per l'Abolició de les Armes Nuclears, no? La societat civil ha aconseguit això. Mm. Si realment
no els hi amoïnés gaire, no hi haurien posat tant d'esforços en boicotejar-la, no? Només per aquest fet ja és molt important, no?, que s'hagi aprovat i que entri en vigor. Doncs, escolta'm, en tot cas, explicat queda, referenciat queda, i a partir d'ara pressionar perquè s'acompleixi. Carme, moltíssimes gràcies per haver-nos atès. A vosaltres, per donar-nos veu. I tant, sempre que puguem. Fins la propera. Molt bé. Cuida't. A reveure. Adéu. És la vicepresidenta de Fundipau, Carme Sunyer.